L'home bo és una història de tres pilotaris que coincidiren en el temps, en els anys 40-50, i que sobretot ens ha portat a utilitzar-lo com a excusa per a parlar de la idiosincràsia dels valencians, de com som, no? de l'amistat, al cap i a la fi del que acabem parlant sempre a Caterva, no? Que és un poc de les persones, no? Del que ens passa i de com funcionem a la nostra vida. El més interessant del procés sí que ha sigut endinsar-se dins d'este món de la pilota valenciana, que era un món per a nosaltres absolutament desconegut. Per a mi no tant, però sobretot per a Felip, per a Robert, ha sigut un descobriment total. I hem estat pràcticament durant un any recollint informació, documentació, hem engegat com vincles en el museu de la pilota i sobretot a base d'entrevistes personals en un dels tres personatges, que és Antoni Reig Ventura, Rovellet, que està viu, i que ens hem entrevistat amb ell diverses vegades un poc per a que ens contara un poc l'època. En fi, bàsicament és un treball de documentació, perquè l'home bon no deixa de ser teatre documental, pensem. El que passa és que utilitzem la pilota com a excusa per a parlar d'una època grisa també, com era la postguerra espanyola, no? I utilitzar també la pilota per a parlar de nosaltres els valencians, que deia Joan Fuster.